Estem molt ben acompanyats. Ella és Beatriz Diat i és una de les candidates a ser la màxima representant de les festes falleres d'ací de València. I és que ella també és representant de la falla Plaça La Mercè. Què tal, Beatriz? Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, conta'ns un poc com te trobes estos dies d'este frenetisme, esta agenda, que és un no parar en tant d'acte després de que fóreu escollides el passat acte en la Fonteta. Pues molt il·lusionada i molt sorprenguda perquè era una sorpresa per a tota la meva família i pues a disfrutar al màxim i res, a per totes. A per totes. Has tingut temps de pensar una miqueta en tot el que està passant realment, que ja eres una de les màximes representants de la festa? Pues la veritat és que no. Entre classe i les entrevistes, els actes, no demanaves tot. Bueno, i la notícia. Jo m'imagine que el fet ja de ser component de l'acord d'honor, ja veurem si una cosa més o no, però de moment la gent de la teua comissió, la gent de la teua família estarà contenta, no? En la meva comissió tots molt il·lusionats i la veritat és que també va ser sorpresa perquè feia 25 anys que no hi havia ningú. I en ma casa també, vamos, fem un sopar o un dinar, ai, i ara què feu, ara no sé què. I estan molt il·lusionats perquè me veuen en la tele, me veuen en el diari, estan tots ahí. Ai, t'he vist, no sé què, m'hi fica, o compra't el diari. Ajuda que... És que, claro, heu passat de ser representants de la vostra comissió a ser un personatge públic, perquè ara comencen les quinieles, comença la gent a parlar de vosaltres, a preocupar-se d'on veniu, com esteu de falleres, de particular, com gestioneu totes aquestes coses. Doncs pues anem informant unes altres, avui vist el sol, no sé què. Però bueno, una, ser riguem i... És el que té, no? Ser un personatge públic, que estàs pa bé i pa mal. Bueno, parlant de ser un personatge públic, esteu pensant en totes aquestes coses perquè, claro, avui representat ja una comissió i per a vosaltres ser gent fallera significa algo molt important. Jo, a mi m'agradaria conèixer aquest costat fallero teu i que ens digues realment per a tu què és tot el que significa. Pues la meva il·lusió des de xicoteta ha sigut representar a la meva falla. Quan ja ho t'has aconseguit, és un altre somni el que s'apodera d'aquest hueco que dices i pues ara representar a València. Sempre he sigut fallera i... En ma casa han sigut falleros, soc la primera en la família que era preseleccionada, la primera en l'acord, doncs ja no t'ho vull dir si és fallera major el que va passar en la meva família. Claro, això és una cosa que passa a tota xica i tota dona que siga fallera, o sigui, la gent ho entendrà perfectament. I jo sé que quan una xica és escollida com a fallera major de València, penses i te visualitzes i dius, i jo com ho faria, i jo podria tindre aquesta madera, que és el que tindria, què és el que té que tindre una màxima representant i tu creus que tu complisses? Home, jo crec que con totes ho complís, si no, no estaríem així lluitant per un somni. I simplement, pues, de que ser una xica responsable, és social i té que saber estar i ser natural i espontània. Crec jo que els valencians tenim aquesta gràcia que ens caracteritza, jo. Claro que sí. I bé, ja per acabar, ens agradaria també saber aquesta part teua. Dins de lo que se pot, dins del tema personal, però volem saber un poc com és Beatriz. Què és el que fa ella en el seu dia? Pues entre andar de clase y les amigues, pau, pero vamos, la chica que siempre está sonriendo y siempre te una buena palabra para algo, así que... Bé, ha sigut un plaer haver-te conegut una miqueta més, haver pogut parlar i també que la gent, pues això, vagi coneixent una miqueta com són les candidates. Beatriz, ha sigut un plaer novament, enhorabona per haver arribat fins ací i ara sí que te donem el consell de que gaudisques de tots els dies d'aquest any que serà inoblidable. Moltes gràcies. A vosaltres.